país on ve Dayton Rau. Aida Artola, Ana Ávila... No. És el vostre moment, és el moment de compromís, és el moment de començar a canviar-ho tot. No se pot construir una societat sobre l'esquena llastimada d'un terç de la seva població. 1 de cada 3 valencians viu en la pobresa. Són els nostres amics, els nostres veïns, els nostres familiars. Te pregunten en la mirada per què estan en aquesta situació. Això són els xiquets del 36,6%. I si Fabra no els veu és perquè no baixa del cotxe oficial. Jo els veig tots els dies, els porta al cor, perquè això és el que ens mou a la gent de compromís. Nosaltres som gent del poble i com a poble actuarem. Així hi ha fins a 3 persones que avui s'estan jugant el seu lloc de treball perquè les seues empreses les han amenaçat per eixir en este paperet, per exercir el dret a la democràcia. El grup parlamentari Compromís ha presentat 4.000 iniciatives per diputat. Després va el grup parlamentari Esquerra Unida, que n'ha presentat 1.800, menys de la meitat. Després el PSOE, que n'ha presentat 1.200, una quarta part. I després va el PP, que n'ha presentat 11. El 24 de maig hem de triar, també, si volem continuar tenint una consellera d'Educació que ha tirat al carrer a 5.000 docents. 5.000. Això és com tancar 3 canals nous. 3, No volem triar entre un dret i un altre, perquè quan Fabra diu trieu entre la tele i el col·legi, està fent una cosa molt perversa. I és dir, trieu entre el dret a la informació, el dret a la llibertat d'expressió, els drets lingüístics dels valencians o el dret a l'educació i el dret a la sanitat. I tots són drets fonamentals. I no tenim per què triar, perquè tots els hem guanyat a foc i flama. Tanquen unitats escolars, però faran nous jutjats. I dius, per què? Perquè el Partit Popular sap que ells a l'escola no han de tornar, però al jutjat acabaran anant-hi segur. Són una màfia organitzada. No és una qüestió de que un roba i l'altre no. No, és que són una màfia i ens estan robant a la cara. Mireu, en Andalusia, que tenen una lià en els zeros, allí, mai Déu, el que han furtat allí també. Però en tenen 4 exconsellers o expresidents imputats, processats o condemnats. 4, en la que han liat allí. Sabeu quants en tenim al País Valencià? En tenim 14. En Andalusia en tenen 4, que mireu la que tenen. Nosaltres en tenim 14. Quan imputen a Camps per la Fórmula 1 en seran 15. 15 exconsellers o expresidents imputats, processats o condemnats. Teníem la Diputació de Castelló en corrupció amb Carlos Fabra, que ja està on tenia que estar, ha fet el destí en la seva vida, Dios lo tenga en su gloria, i en el mòdulo que toca, claro, no els volem només en presó, volem que tornen hasta l'últim euro i hasta l'últim cèntim de lo que han robat. Diputació de Castelló, Carlos Fabra, Diputació d'Alacant, Ripoll i el cas Brugal. I faltava la de València, perquè ja teníem la Generalitat i els 3 ajuntaments. El Partit Popular baixa en totes les enquestes i representa exactament allò que nosaltres no som, no volem ser i no serem. Corrupció, mala gestió, privilegis, amiguisme, clientelisme, un malson del que podem despertar a cop d'urna, que és com se desperta en democràcia. Ja no estem a les portes del Parlament, no. Ja no se'n riuen de nosaltres, no. Ja ens respecten. I no només ens respecten, sinó que ens tenen por. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 2 milions de peles. Pues sabeu què vos dic? 1.000, 2.000, 3.000, així comptarem els vots el dia 24.